l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria. Va néixer a Florència, Itàlia. Va néixer a l'any 1847 i va morir l'any 1915. Va viatjar pel Mediterrani fins que va arribar a Mallorca. Era amable, estudiós, educat i viatger. Li agradava molt la vegetació i el paisatge natural. Era geògraf. Xerrava 10 idiomes. Castellà, francès, anglès, alemany, hongarès, txec i àrab. Va arribar a Mallorca amb un vaixell de vapor l'any 1867. Va comprar les terres de la Serra de Tramuntana i va fer construir camins. Va viure amb els pagesos i els pescadors, perquè volia aprendre els costums de Mallorca. Va escriure molt de llibres sobre Balears, Mallorca i la Serra de Tramuntana. Va deixar dues finques, Miramar i l'Estaca.